Fruites Son Mar, que fa més de 50 anys que es dedica a la distribució de fruites i verdures. Tot just iniciades les obres de la seva nova seu central, arriba la pandèmia, que va estar a punt d'aturar el projecte. Amb aquestes noves instal·lacions, la seva intenció és potenciar la venda directa als consumidors, i no només als hotels i restaurants. Antigament eren productors, però ara compren la major part del producte que venen a pagesos mallorquins. A la segona, i els donem aquesta oportunitat de poder comprar producte local i de temporada. No serà l'única, si veiem que funciona aquest sistema, doncs, anirem creixent. Terracó, que s'hi produeix fruites i verdures, està construint aquesta nau a la carretera de Manacor i volen centralitzar la distribució de tot allò que conreen. Una part de les instal·lacions, a més, la dedicaran a hivernacle per conrear-hi tomàtiques de qualitat. El consumidor el que vol és una tomàtica bona i no la troba. I nosaltres estem fent quietes a finca per veure quina tomàtica li agrada més. I quan dic tomàtica, dic meló, dic cindris, perquè ho fem això en diferents productes, per saber quines varietats han de sembrar l'any que ve perquè realment el consumidor pugui comprar un producte que li agradi. Tant Fruites Son Mar com Terracó inclouen en els seus projectes espais per a la degustació directa dels seus productes perquè, d'aquesta manera, els consumidors els coneguin millor i els acabin comprant de manera habitual.